Bona nit a tothom. Gràcies per estar aquí amb nosaltres. Telemonegal, crítica de televisió des de la televisió. Avui, veïns, amics, ciutadans dels barris de Barcelona i també de pobles de l'entorn, de Sant Feliu de Guíxols, de Montcada i Reixac, del barri Gòtic, de Sants, de la Sagrada Família, de Sant Andreu, d'Horta, del Poble Sec. Gràcies per ser aquí, espero que passeu una nit, si no agradable del tot, almenys interessant. Després veurem amb el convidat, avui tractarem els programes aquests que en diuen abans se'n deien de varietés, de variedades, on hi havia aquelles criatures que feien aquell humor tan particular, humor que deien blanco para todos, incluso niños, humor familiar. Tindrem un personatge que el recordareu immediatament. Fins fa molts pocs mesos era una gran estrella d'un gran programa que es feia a Televisió Espanyola. Però no adelantem aconteixements. Escolteu, comencem. Otegi, ja ho sabeu, líder basc, que va ser... es va presentar a l'Audiència Nacional de Madrid, requerir, i el van engarjolar. Pocs dies, poques hores, però el van engarjolar. És curiós, fixeu-vos, des d'un punt de vista televisiu, la Mònica Terribas, 24 hores abans, Canal 33, la nit al dia, 24 hores abans, entrevistava en l'Otegi, abans de que l'endrecessin, de que entrés a la presó. No es podia sospitar 24 hores abans que aquest home fos empresonat, encara que fos per unes hores, de manera que a la Mònica li cap el cop periodístic d'haver produït una entrevista que va ser famosa 24 hores després. Mireu la pregunta que li feia precisament sobre el tema de la presó. ¿A usted no le da ninguna prevención mañana no salir de allí? No, ya he salido, ya alguna vez me ha tocado no salir de allí. No creo que suceda. Estoy convencido de que no va a suceder. No debería de suceder. Pero si sucediera también, tampoco alteraría mucho las cosas. O sigui que sentint a l'Otegi 24 hores abans diu no creo que suceda. No s'ho acabava de creure que el posessin a la presó. Doncs sí. Bé, després van pagar la fiança, però és interessant que la televisió, en aquest cas la Mònica Terribas, s'hagi avançat a el que després va ser notícia. Escolteu, l'entrevista de la Mònica amb l'Otegi va ser interessantíssima. Posem uns talls d'aquesta extraordinària periodista que nosaltres aquí li tenim un efecte especial. Mireu com entrevista, com crea un clima, com el mossega, com no li'n passa una, i tot sense papers, sense llegir cap guió, ni teleprompter, allò que diuen montar a pelo. Sí senyor, a capella, que és quan surten millor les coses. Endavant. Benvingut a la nit al dia. Gràcies. ¿Cuándo fue la última vez que usted tuvo contacto directo o indirecto con ETA para saber sus intenciones? Ustedes no condenan directamente los atentados. La gente de la calle le reclama esa condena. Lo que para ustedes son presos políticos, para la gente son asesinos en muchos casos, ¿no? Se le acusa de presunta vinculación al financiamiento, a la financiación de ETA a través de las Enrico Tabernas. Suelo comentar a veces en broma que si la financiación de ETA dependiera de lo que dan los pinchos de tortilla en las Enrico Tabernas, ETA tendría que hacer su guerra con lanzas. Lo primero que hay que tener... Como broma, le parecerá suficiente, pero aunque sea un solo euro, habrá quien le parezca una fortuna. No li ha fet cap gràcia a la Mònica això de los pinchos de tortilla. Home, és que no em fa cap de gràcia, és allò del xiste negre. Hi ha xistes negres que no em fan de gràcia, perquè, esclar, a darrere d'aquesta financiació d'ETA, encara que siguin amb el que diu ell com pinchos de tortilla, hi ha morts. Interessant aquesta entrevista de la Mònica, l'heu vist, no?, com encercla el personatge, com és directe sobre ell i com, repeteixo, no li riu les gràcies. Celebrem que hi hagi encara espais, encara que siguin el Canal 33, un canal reduït, no és TV3, no té l'abast de TV3, però celebrem que encara hi hagin espais on es practiqui l'entrevista periodística pura i dura. Escolteu,
Amics, recordeu aquesta imatge? Eh? La cèlebre corona d'espines que es ven allà, eh, en els tenderetes aquells que hi ha a Terra Santa, i la foto de l'honorable, honorable fotògraf, eh? Recordeu aquesta imatge? Doncs aquesta corona d'espines encara punxa. L'altre dia la Julia Otero va convidar a la Pitita Ridruejo, cèlebre senyora de l'alta societat de Madrid d'aquella època dels anys 80 i 70 i quasi 90, eh? Una senyora molt elegant, esposa de diplomàtic, eh? Una senyora important dintre dels ambients i el savoir-faire de la classe diplomàtica de Madrid. La va convidar i la Pitita té clavada una espina d'aquesta corona. Endavant. Yo estoy tan indignada con estos dos señores por lo que ha pasado. ¿Por la coronita, señora? Bueno, no le hable usted coronita, no me venga a mí con gracias, ¿eh? Que yo estos temas los tomo muy en serio. Sí, perdón, y me parece una verdadera vergüenza que se frivolice sobre eso, porque ha sido una cosa que yo no entiendo cómo no han salido a la calle los católicos como hacen en otras religiones, como hacen en el mismo Islam, y le han matado, matado no, no quiero decir matado ni mucho menos, es una forma simbólica de aparir. Ah, la Pitita està enfadada, que té cuidado, té tot el dret a enfadar-se amb aquestes coses, eh? Cadú sent els seus colors religiosos, la seva virtuositat, la seva, cadú la sent a la seva manera, però home, això d'incitar, com en l'Islam, eh? Que salgan los católicos a manifestarse, i li surt allò de matar, tot diu, no, matar no, matar no, pobra dona, li surt, però potser una pallissa amb algú. És així, la corona d'espines continua punxant, eh? S'ha transformat aquesta fotografia en una mena de símbol. Home, després d'aquestes reaccions, francament, quasi que la frivolitat que efectivament hi és amb aquesta foto queda diluïda pel tremendisme dels comentaris de la senyora Ridruejo. Un altre tremendista, el Fraga, hombre, aquest l'estan traient ara molt a les televisions, inclús Televisió Espanyola, manant al PSOE, li està donant molta canxa, és a dir, estan jugant amb un joc, com un dia ens va explicar aquí el Lorenzo Milà, molt equànim i equitatiu. És clar, hi ha eleccions a Galícia d'aquí no res, eh? I el Fraga repeteix candidatura, veurem si sortirà elegit, si perdrà la majoria absoluta, tot això són les càbales de la política. Què ens interessa aquí a Telemonegal? Doncs home, si farà un debat. Si farà un debat amb el del BNG i el del Partit Socialista. Mireu què diu el Fraga sobre si farà un debat o no. Señor Fraga, ¿va a aceptar un debate a tres con los otros dos aspirantes pues no, a la presidencia? Porque creo que no sería serio. Sería dos contra uno y yo les puedo los dos, juntarlos los tres, para que dos señores se diviertan. No, no es mi papel facilitarlo. Definimos a España como patria común e indivisible de los españoles. Esto es lo que vamos a seguir defendiendo y como es natural, otras posiciones no las podemos aceptar. Si desgraciadamente eso ocurriera y la obra de los Reyes Católicos fuera destruida, yo me llevaría el mayor disgusto de mi vida. Ah, amics meus, dos temes molt puntuals i molt precisos del senyor Fraguer Ibarne. Quan diu debate, no, diu, perquè no seria serio, aunque los puedo a los dos, eh? Però diu, no seria serio. Bé, o sigui, no hi haurà debat televisiu. Lamentablement, que sempre és un espectacle, eh? I el més bonic és quan, parlant de la nova reordenació territorial d'això que en diuen les Espanyes, l'home recorda, eh, els seus llibres de capçalera, és a dir, els Reis Catòlics. Diu, me llevaría un disgusto si lo que consiguieron los Reyes Católicos de la Unidad de España, esto se rompiera. És aquest discurs del tremendisme també de la política. Espanya se rompe. Home, aquí no es trenca res. Si hi ha bona voluntat, eh? Si hi ha bona voluntat i bons aliments. Escolteu, per cert, periodisme comparat, televisió comparada, informatius comparats, sí senyors, aquí, a Telemonegal.
L'altre dia va sortir un informe sobre la utilització dels mòbils entre la joventut. Ja ho sabeu, l'aparatet, els SMS, anar trucant, anar piulant. Un estudi que es va fer un grup de treball, un grup de savis de Madrid. Com ens l'han donat tres cadenes diferents. Comencem. Primer TV3. Què es fixen, amb què es va fixar TV3 amb el tema aquest dels mòbils? És un mateix estudi, repeteixo, però agafat per diferents cadenes de televisió, cada una enfoca allò que li interessa de l'estudi. TV3, què li interessa? La pela. Endavant. La meitat dels nens d'entre 11 i 14 anys fan servir el telèfon mòbil. Alguns s'hi gasten més de 20 euros al mes. La majoria canvien sovint d'aparell i la factura, a final de mes, per a molts pares, segurament té el seu pes. Un estudi del Defensor del Menor de la Comunitat de Madrid dibuixa el perfil de l'usuari infantil de telefonia mòbil. Així, pel que fa a la despesa, si bé un 41% dels nens d'entre 11 i 17 anys no supera els 12 euros mensuals, una quarta part se'n gasta al voltant de 20, i encara que en menor percentatge n'hi ha que superen els 40. Ah, veieu, és una manera de mirar l'estudi. Agafar només aquelles bandes on parlen de la despesa, del caler. Bé, és allò que diuen que els catalans, sempre mirem la pela. Doncs sí, en aquest cas TV3 es fixa amb la pela. No tenim res en contra. Però, és clar, l'audiència, que en lloc de sintonitzar TV3, aquell informatiu, aquell dia, sintonitzés l'informatiu, per exemple, de Televisió Espanyola, de la pela ja quasi no en parlen, i en canvi parlen de l'addicció. Per Televisió Espanyola, el mòbil és una addicció. Endavant. En España, casi la mitad de los chicos y chicas entre 11 y 14 años tiene móvil. El dato sirve para que los expertos expliquen los riesgos de un fenómeno tan rápido y tan nuevo. Hablan, por ejemplo, de adicción a los móviles. Usan y algunos abusan del móvil. Este artilugio es para ellos un medio de ocio. Se lleva parte de su paga y, aunque todavía las cifras de adicción no son alarmantes, se alerta sobre algunos riesgos. Adicció, us he dit, efectivament. I els que seguissin el Matías Prats, Antena 3, cadena privada. Fins ara havíem vist dos públiques. Ara la cadena privada. Què agafa la cadena privada? El tremendisme, el més sensacionalista, el que pugui excitar i concitar més això que diuen morbo informatiu. El mòbil com a transmissió de missatges pornos i quasi de seducció pels infants. Endavant. Los niños disponen de un teléfono móvil cada vez a menor edad. Sus padres son así capaces de localizarles fácilmente, pero el móvil puede convertirse en fuente de peligrosas relaciones sociales. Casi 2 de cada 10 niños con móvil afirman haber sido acosados telefónicamente y cerca de 1 de cada 10 ha recibido imágenes pornográficas en su terminal. El 18% de los jóvenes con móvil dice sentirse acosado sexualmente a través de su terminal. El 9% ha recibido imágenes pornográficas que no había solicitado. El 7% chatea con desconocidos y un 68% recibió mensajes de incitación a juegos de azar, publicidad o venta. Los expertos creen que ya hay quien trafica con los datos de los adolescentes. Efectivamente, Antena 3, el Matías ens explica el tremendisme del mòbil. Imatges porno, incitació a la pornografia. En fi, ho heu vist? TV3, la pela. TV1, addicció. Antena 3, pornografia. Tot és en el mateix informe. Però cada cadena ens dona, només es fixa en allò que li sembla que pot concitar per ella més audiència. De manera que jo us aconsello que mireu els informatius comparant-lo. És clar que això és molt difícil, perquè els informatius, normalment, quan comença un, l'altre també comença. I què has de fer? Tornar-te estràvic? Mirar amb un ull Antena 3 i amb l'altre TV3 i amb el nas mirar TV1? Bé, és molt més senzill, amics meus. Mireu els dimarts Telemonegal, que aquí us els posem tots tres, gratis i pel mateix preu. Bé, continuem. Un fenomen
que ja porta temporades estrictament televisiu que ha esdevingut un fenomen social. Les immenses cues d'aquestes criatures que aspiren a actuar i a ser seleccionats per Operación Triunfo, hombre. OT, ja ho sabeu, aquell que sortia de la Bastida, d'allà, de Sant Vicente de la Barquera, el David Bustamante, el David Bisbal, la Xenoa que venia de Mallorca. Esclar, això són els lluentons, els punts de referència de la joventut. Home, guanyar-se la vida cantant amb aquesta, tal com està el món, guanyar-se la vida cantant no és criticable, sempre ho hem dit. Pot provocar pluja, però també ens vindria bé una bona pluja. Però aquestes criatures que es passen hores i hores, inclús en famílies, allà, esperant que algun càsting, algun productor els digui tu vals i tu no vals. Endavant les cues d'Operación Triunfo, les mares que acompanyen a les criatures i fins i tot les àvies. La fama cuesta. Que quiero liarme con Sardà. Comprarme una casa, un coche, vivir bien. Padre nuestro, en ti creemos. Tu flujo vaginal yo me lo voy a tomar. Tu flujo vaginal yo lo voy a tocar. Este chico me llamó la atención. Tiene 65 años, es arquitecto. ¿Y por qué te has presentado a Operación Triunfo? Porque estaba cansado de cantar a mis cuatro paredes. Please release me, let me go. ¿A qué hora has llegado aquí a la cola? A las 9:15 de la mañana. A las 9:15 ha venido, o sea, ha venido con su madre, que se parece muchísimo. Una chica, guapísima, que ha venido con su madre. Aquí tenemos una abuela que ha acompañado a su nieto. Y usted va a pasar la noche aquí también. ¿Cómo se llama? Hombre, como está mandado. Venga, a tu lado. Vale. Bé, això era l'exterior, les cues a diferents capitals, de diferents autonomies de l'empedrat espanyol, cues i cues de criatures amb la família, amb l'avi, amb la mare, que aspiren a alguna cosa en el món de la tele, com a trampolín per ser artistes, per ser cantants. Doncs bé, i a dintre, en els càstings, què hi van veure? Fixeu-se, és paradigmàtic. Jo crec que la joventut, que no té un pèl de tonta, sap que per sortir a la tele el primer que s'ha de fer és el burro. Endavant. ¿Cómo estar bailando solo? Te miras al espejo, ¿quién te crees? Ella, que es el... Espérate un momentillo. Ten fe, es muy posible. Yo te ayudo a olvidar el pasado. Boris, dame un beso. No faltaba, no faltaba más que eso. Yo soy pelota de ping-pong. Ay, yo no sé qué tienes, que cada día me gusta más. Caramirumbe, caramirumba. Yo no sé qué tienes, que cada día me gusta más. A nosaltres a casa la que ens va agradar més és aquella, diu, jo soy pelota de ping-pong. Pim, pim, pim. Aquesta és molt bona. Bé, és les criatures, els joves, tenen molt clar que potser no fa falta cantar extraordinàriament bé per estar enfocat per un objectiu d'una pantalla de televisió o d'una càmera de televisió. No? El que importa és donar això, espectacle. No? Aspiren a donar espectacle. No és maligne, encara que a vegades la pirueta sigui horrorosa. Escolteu, què en sabem del Manolo, l'expolicia, aquest que surt cada matí amb la Ballester a Televisió Espanyola? Ja sabeu, el Manolo Jiménez, el policia Manolo, aquell que havia treballat a la policia i que ara es dedica, la tele tira molt, ha deixat la policia i ja es dedica només a ser presentador de televisió. Ah, té un col·laborador que és forense, es diu Cabrera.
El Manolo i el Cabrera fan un dueto realment que us aconsello que si esteu a casa, allò que diem, i no sabeu què fer, que de tant en tant els aneu mirant perquè n'hi ha per patejar-se de riure. Mireu, l'altre dia els hi explicaven, un dels col·laboradors que tenen, els hi deia, hi ha hagut un crim, i la Ballestera deia, sí, un home ofegat i una dona asfixiada, matrimoni, en un poble d'Andalusia, i connecten amb el poble, i ràpidament el Manolo i el Forense, que estaven al costat de la Ballester, ja de seguida fan de Sherlock Holmes. És per espantar-se. Quan el Manolo es posa a investigar, alerta que pot passar alguna cosa grossa. Ja veureu com del matrimoni mort, asfixiat i penjat el marit, com deriven i amb qui s'acaben fixant. Endavant. Dos extrañas muertes, porque un hombre ha aparecido ahorcado y su mujer, presuntamente asfixiada, en su domicilio en Cajit. Javier, buenos días, soy Manolo Jiménez, te estoy hablando desde Madrid. Oye, una pregunta. Buenos días. ¿Sabías que habían tenido, hace unos días, moría el perro de esta familia, un perro Doberman? ¿Habría algo extraño en esa muerte de ese perro? ¿Había muerto el perro? Sí, tenían un perro en el, cortijo ese, tenían un perro. Pues no, no sabía nada y más extraño aún, todavía parece todo, ¿no? O sea, aquí todo huele a que hay alguna razón por la cual ellos decidieron de mutuo acuerdo poner fin al tema, ¿eh? Sí, ¿tú crees que ha sido un suicidio pactado? Tiene toda la pinta. Vuelvo a mi asunto del perro. Un perro Doberman, un perro importante. El perro cae el primero. Efectivamente. Eso es lo que ¿sí? yo... Sí. Claro, para no dejarlo... potente. Claro. Ese es otro indicio potente. O sigui, aquí hi ha dos, una parella, un matrimoni que es mor... És a dir, que es maten, que se suïciden, sembla ser, i aquí el Manolo el que es fixa és amb el gos. Diu, aquí el tema és el perro, el Doberman, que també ha mort. Bé, són aquestes coses de la investigació d'un ex-policia. Celebrem que sigui ja ex-policia el Manolo, pel bé dels seus companys, que hi ha policies excel·lents, celebrem que el Manolo ja només sigui ex. Feia dies que no parlàvem també d'una persona que no podem dir que sigui amiga nostra, però sí que ens la mirem amb molta intensitat. Estic parlant d'aquella persona que des d'aquí hem batejat tantes vegades com la enemiga pública número uno. Estic parlant del diari de Patricia. Patricia Gaztañaga. Vale. Antena 3 Televisió. Les tardes. Horari infantil. Això que diuen horari protegit. Vale. Bé, l'altre dia es presentava una parella que sembla que tenen problemes. La pròpia Patricia ens els va introduir dient este matrimonio está a punto de irse a pique o una cosa així. Mirem aquest marit, aquesta pobra esposa, la Patricia, el diario i la olla podrida. Endavant. Nuestro próximo invitado dice que el momento que está viviendo actualmente es uno de los más difíciles de su vida, porque parece ser que su matrimonio se va a pique. ¿Cuál es la causa por la que no va bien? A partir del último hijo que tuvimos, empezó a engordar bastante. ¿Tu mujer? Y entonces adelgazó de golpe mucho. ¿Su cuerpo quedó peor? Peor, feo. Y tú lo que quieres es arreglar las cosas, ¿no? Pues un aplauso para Ana. Francisco, aquí está tu mujer. En tu mano está. Yo, ella es la mayor sorpresa que se podía llevar en el mundo y yo también. Si hubiera por ahí una clínica que se hiciera cargo de arreglarle los pesos. Francisco, tú querías arreglar tu matrimonio. Sí, pero de esa manera se arreglaría seguro. El tema és tremendo, eh? Cuidado, no té el 100% de culpa aquí la Patricia Gaztañaga. Això també ho hem d'advertir. El paperot d'aquest home, dient que el seu matrimoni se va a pique i en realitat el que vol és que la seva dona tingui aquí dos lluents i dos punxents que li fan més gràcia que com està ara. I reclamant, a més, a veure si hi ha alguna clínica que pudiera encargarse aquí de las tetas de mi mujer.
I la dona, la cara de la dona aguantant... Rebrega això, per dintre, alerta, rebrega una situació d'aquestes. Lamentablement això no és teatre, almenys no ho sembla. No sé si passa massa sovint, però amb aquest home potser se l'haurien d'endreçar també una temporada, Potser li convindria estar una temporada endreçat. Això d'utilitzar la dona de que el matrimoni va pique perquè mi mujer no tiene tetas, home, no fotem. No fotem, sembla que estigui parlant d'una granja de bestiar. En fi, canviem de registre, anem a coses una mica més divertides. Mireu, hi ha un personatge que s'està fent allò que diuen un hueco, en català un forat. S'està fent un forat, s'està fent un espai en el món del pintoresquisme televisiu. És un personatge que surt de tant en tant, inopinadament, en el programa d'aquí d'aquesta casa, Saló de Lectura, del Manzano, que de sobte entre llibre i llibre, entre intel·lectual i intel·lectual, entre poesia i poesia, de sobte el Manzano ens diu: i ara el senyor torna sol. Hombre, torna sol. Com aquells dibuixets de les historietes del Tintín. És un personatge pintoresc i singular. Mireu el tornasol. Consejos para el alma. Hola va, hola viene. Hola va, hola viene. El mar. Un pez, otro pez. Un conejo, otro conejo. Una mesa, una pared. Una puerta que se abre. Entro y me encuentro con un conejo y un gato. El conejo asoma la cabeza por lo mismo que el gato esconde la cola. La prudencia suena mal y sienta bien. Si conduces como un loco, no bebas. Cuando menos te lo esperas, salta la liebre. Bé, l'hem volgut treure perquè realment és una escenografia d'ell mateix realment pintoresca. L'anirem seguint amb deteniment. El senyor torna sol. Us ho he dit, avui parlarem d'això que en diuen abans varietés, ara les gales televisives. No exactament de les gales en si, sinó d'aquestes criatures importants que són capaços de fer espectacle per tota la família. Concretament de fer humor. Humor blanc, todos incluso niños, dèiem abans. Humor que omple, humor que fa riure a l'àvia, a la jove i a la neta. L'avi, el jove i el net. I que formen això que alguns intel·lectuals que se l'agafen amb paper de fumar diuen a vegades que és humor caspós. Ah, això són apreciacions. Hi ha maneres de veure les coses. Dintre d'aquest humor blanc i familiar hi ha moments interessantíssims i moments que no ho són tants, com tota la vida. El personatge que portem és emblemàtic. Ha estat molts anys treballant els dissabtes a la nit a Televisió Espanyola amb aquell gran espectacle del ventrílocuo Moreno que es deia Noche de Fiesta, també Sábado Noche. És aquest, el coneixereu de seguida. Endavant. Muchas gracias. Muy buenas noches. Muchas gracias, muy buenas noches, señoras y señores. Bienvenidos a todo y a toda al programa de José Luis de los... Bé, i aquest personatge amb aquest accent tan particular, José Luis de los Morenos, que diu així, és Jaimito Borromeo. Bona nit. Bona nit, Ferran, bona nit.
Catalunya, bona nit, hola, què tal? Moltes gràcies, moltes gràcies, Jaume, per ser aquí, perquè aquest senyor, aquest humorista, Jaimito Borromeo, a l'espectacle, es diu Jaume Alborch i és de Tarragona. Sí, senyor. Bueno, nascut a Barcelona, al barri d'Horta, però em vaig anar a viure a Tarragona quan em vaig casar i vaig tindre les meves criatures, vaig marxar cap allà a viure. Bé, poc podíem sospitar, i suposo que molts de vosaltres tampoc sospitàveu, que un home triomfant en castellà, amb un programa del Moreno, amb uns ambients, a més, sense gens d'accent català, a més, fos realment un home d'aquí, nostrat, català. Bé, és curiós. Has trobat algun tipus de problema a Catalunya per haver-te'n hagut d'anar a Madrid? No, problema cap ni un. El que passa que és el que tu dius, no? La gent no em fa d'aquí de Catalunya i, evidentment, pues, perquè la gent em fa de Múrcia, em fa andalús, em fa de Madrid, no? Però d'aquí de Barcelona mai, no? I treballar, quan tinc que treballar a Catalunya, pues no. El que passa que sí que tinc que dir que soc català, i quan dic que soc català es queda, ostres, ets aquí? No, ostres, podria, per què no vens? Vine, home, vine a Catalunya Ràdio, vine aquí, vine aquí. Aleshores comencen a trucar-me dels puestos d'aquí, dels mitjans de comunicació de Catalunya, no? Quan es donen compte, de veritat, de que soc català, no? Escolta'm, tu aquí fas, efectivament, el paper de lo que el teu nom diu, de Jaimito. Sí. És a dir, aquella persona que ha sigut ja tan cèlebre en els acudits, el Jaimito, que no tenia cara. No sé si hi ha hagut gaires Jaimitos en la vida dels humoristes. Tu en representes un. Per què vas triar el Jaimito? Perquè és això que diem blanc, d'alguna manera? No, anem a veure. Blanc. És que catalitza l'humor com a blanc, com a negre, com a verd. Jo intento fer un humor, com tu bé has dit abans, per tothom, no? El que passa que, evidentment, aleshores que jo sortia no era una hora perquè un nen estigués enfront del televisor veient el que feia el Jaimito o els matrimonios o el Mariano o el Manolo, no? Aleshores, jo vaig fer el Jaimito, primer perquè no vaig veure cap humorista que es digués Jaimito, i segon perquè a mi de petit, pues, jo era pues, un Jaimito, era un Jaimito de petit, i la gent sempre no parava de dir-me Jaimito, Jaimito, i dic, no em vaig a complicar per buscar-me un nom artístic, tu ja el tinc, em dic Jaume, pues Jaimito, i em vaig quedar amb el Jaimito. I fa el Jaimito, mireu-lo, amb la professora. Yo en el colegio, ¿no? Y entonces, apúntala, mira. ¡Escucha, hombre! Y me dice la profesora, me dice, a ver, Jaimito, ¿cómo meterías tú un agujerito en dos agujeritos? Y yo digo, no lo sé. Y me dijo, muy fácil. Y dice, mira, un agujerito en dos agujeritos. Como me caía muy mal, le dije, señorita, ¿y usted cómo metería ocho agujeritos en un agujerito? Y me dice, no lo sé, Jaimito. Digo, metiéndose una flautita por el culito. Efectivament, aquest... Una jaimitada. Una jaimitada. Sí. Això ho va popularitzar amb aquest programa del Moreno, Noche de Fiesta, Sábado Noche, i realment arribava a tot Espanya. El problema que té un humorista, suposo, és que treballar a la tele vol dir canviar l'espectacle cada setmana. Sí. En canvi, fent bolos per teatres, resulta que tu pots mantenir l'espectacle anys. Sí, bueno, anys, segons les ganes de treballar de cadascú també, no? No tenim que oblidar, la gent gila d'ella, que l'humorista viu de la mala memòria del públic, no? Cosa que jo no estic d'acord, perquè jo de vegades he repetit algú a la tele, allò ja ho vas fer fa dues setmanes o un mes o no sé què, no? I jo sóc de les persones que cada any, ara que començo el mes que ve la gira, ja hem canviat tres blocs de la gira de l'any passat, no? De l'actuació en directe que fèiem l'any passat, no? Intento variar una miqueta per reciclar-me jo, per no acostumar-me, mal acostumar-me a dir cada any el mateix, no? I la tele és el que tu deies, la dificultat que la gent desconeix, que la gent et veu 20 minuts a la tele i diu, mira, que fàcil és sortir i guanyar diners. No, jo des del diumenge que agafava el pont aeri cap aquí, cap a Barcelona, fins al divendres que ens feien ensejar, cada dia, el guió, fer un guió nou, una idea nova per sorprendre, és molt difícil, com tu saps, sorprendre el públic cada setmana, no? I és el que ens passava a la majoria d'humoristes que sortíem, no? Home, Jaimito, Jaume,
A vegades ens sorprenies, permetem que et mossegui una mica, saps que aquest és un programa de crítica. Ja feia rato que em donaves petonets, digue, ara me la fotrà. Porta't bé. A vegades, jo no dubto de la teva capacitat de treball, però a vegades les històries que lligaves eren allò que diuen pedestres, mireu l'aigua i la Pepsi-Cola. Todo analizando los refranes populares españoles. Hay, por ejemplo, este que dice: si cuando el río suena, agua lleva. ¿Qué? ¿Pero qué tontería es esa? Pues claro que va a llevar el río Piscicola. Hay refranes que a los famosos le van como de anillo un dedo. Sí, por ejemplo, de la Marujita Díaz, cuando estaba con Erdinio, sería más vale pájaro en mano que ciento volando. Anda que, pero menudo pájaro tenía en la mano ella. Bé, Jaume, el de l'aigua i la Pepsi-Cola deixem-lo córrer perquè no passarà a la posteritat. No. Aquest de más vale pájaro en mano, mira... Aquest era una mica picant ja, Sí, una mica. És el que diem, la franja horària potser ja ho permetia. Sí, home, jo per això m'aprofitava moltes vegades de la franja horària, com tu ben dius, però també, ojo, jo quan no deia mai cap taco fort, ni deia perquè primer no m'agrada i segons perquè la tele sona molt fort i a més aquí, per exemple, aquí tu dius un hòstia, i aquí a Catalunya pot sortir un hòstia així, no, passa molt així, com que no has dit res, no? Dius hòstia Valladolid i sembla que has dit el taco més gran del món, no? Sí, en canvi admeten més l'hijo puta. Això sí. No, sí. És absolutament cert. Sí. A més la diferència que hi ha, no? Jo quan vaig a Andalusia, o sigui, et veuen, què passa? I jo, la gran puta, niño, cabrón, però què sé por aquí, me cago en tu sombra, però així, el més carinyós que et diuen, no? I te'n vas a Valladolid i és diferent, no? És, hombre, el Borromeo. Buenas tardes, cáspita, María, ven, mira quién ha venido. O sea, que dius, ostres, que bé parla aquesta gent, tu, no? De vegades et sap greu dir segons quines coses perquè et trobes amb gent que parla molt bé, no? Bueno, és el que dèiem, les Espanyes, no? Sí. Tanta varietat, és extraordinària. Escolta'm, i aquests que diuen, allò que t'he insinuat abans, que suposo que has pres nota, des de certs ambients, que potser estàs, només et falta la boina... Bueno, et defenses o calles? No, callo. Jo penso, mira, Ferran, jo faig el que m'agrada. Des de ben petit he desitjat amb tota l'ànima poder fer riure la gent, perquè és el que més m'agrada. Lluito cada dia perquè el meu fill rigui rigui i faci riure, però sense ser el pallasso del grup, ¿vale? O sigui, jo penso que fer riure la gent és molt difícil i, a més, amb totes les desgràcies que ens trobem tots els dies, que veus el telediari i et fan ganes de plorar, no? I dius, ostres, és que fer riure la gent és una professió tan difícil que mai s'aprèn, que jo no soc capaç de criticar a ningú dels que fa riure, a ningú, soc capaç, perquè sé que és molt difícil fer riure la gent. Aleshores, que surti algú, diguem-me, que jo puc fer un humor de boina, bueno, és la seva opinió, jo la respecto, o sigui, cadascú tenim la nostra opinió i es té que respectar. Jo el que no entra a la defensiva de que tu m'hi has dit, ho has deixat de dir, és tu opinió, jo la respecto. Jo tinc educació i em callo. Bé, doncs posem un altre tall i a veure, aquesta vegada crec que la va encertar perquè, bé, en plena època de declaració d'Hisenda, el Jaimito Borromeo, aquí Jaume Alborg, ja tocava el tema. Endavant. Nombre y apellidos. Jaimito de los Borromeo. Teléfono de contacto. Como estos de Hacienda sé que quieren dinero, les he dado el teléfono del concurso express, ¿sabes? Que llamen aquí, que llamen. Y si no tienen bastante dinero, les regalo a usted 4 ordenadores y un viaje a Terra Mítica. Yo soy el inspector de Hacienda. Me gustaría ver tu declaración. Es que no la he hecho este año. Ah, claro. ¡Qué casualidad! Ya. Un mal momento. Claro, lo siento en el arma. Que te vengas un momentito, que quiero hablar contigo. Bueno, vale. Déjame que me despida de... Despídete. Señoras y señores, si la semana que viene no he venido, perdónenme en ustedes, me voy con este inspector que seguro que tiene dinero en negro. Seguro. Muy buenas noches. Hasta vamos.
Aquí acaba amb el gag, del dinero negro. Per cert, aquest senyor que t'acompanyava, suposat inspector d'Hisenda, és el que abans sortia amb taparrabos, amb calçotets, fent el número de les d'això, no? Del passe de modelos i passe de ropa interior. Exacte. Els nois que sortien a nosaltres, molts d'ells eren actors, pues, que estaven per ajudar-nos i per fer, pues, lo que feien els passes, amb, com tu dius, amb taparrabos i amb un sobre. És l'optimització. Que se tiene que valer també, eh? Sí, sí. No, hay que ser bueno. Jo no m'atreveria a sortir. No, i s'ha de tenir un cos molt treballat, molt de gimnàs. Sí. Però és curiós el Moreno com anava optimitzant els recursos. Primer el feia sortir amb un amb taparrabos, després et servia tu per fer d'inspector d'Hisenda. No, on servia no. Pensa una cosa, a la gent que hi havia també fèiem nosaltres proves amb ells, i si els xavals donàvem la talla, doncs podríem... Aquest, precisament Armando, era molt bo, amb ell he fet molts esquetxos, perquè era un xaval molt bo, o sigui, com no un actoràs, però sí, donava la cara, i era, és molt difícil ficar-se davant de la gent, perquè pensa que ens veien 4 milions de persones cada setmana. Sí, i la versatilitat, no? Haver de fer primer el paper de passar de els calçotets... De tenir un tanga, una camisa, una jaqueta i sortir. Sí, senyor. Això, de totes maneres, a tu també potser et comença a passar, no? Perquè després de la teva exitosa estada a Televisió Espanyola, però programa que finalment van retirar, sembla que t'has d'adequar a lo que salga. Per exemple, l'altre dia, a la gala de l'Arturo Fernández. Mireu el Jaimito Borromeo, nom clau d'humorista d'explicar xistes, sinó de rapero del rap d'Arturo Fernández. Buenas noches, chatines, Arturo Fernández, elegante y triunfante, desenfadado y tranquilo. ¿Quién es el más elegante, si lo sabes tú? Dilo, joder, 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 vamos a ver. Aun con corbata, aun con vaquero, no mente nunca la pata y para todo tiene pero. Tócate los huevos, joder, joder, me cago en la leche, Pilarín. Esto solo me puede pasar a mí, el meterme en una gala pa' intentar hacer feliz. Es Arturo y procuro no hacer planes de futuro. Pasen una buena noche y aplicaron más de uno. Tócate los huevos. Mama, apaga la tele, filla, no vegis això. Jaume, això va així com ara et diré, pregunto. Sí. Trucada d'un productor, en aquest cas el Zafra, que és el productor d'aquesta història, em penso. Sí. Jaimito, ¿quieres salir en la tele otra vez? Nada de humor. Tienes que hacer un rap. ¿Aceptas o no aceptas? Va així això? No. Fa un any d'això, d'aquest programa. Fa un any. Just però havia... es va gravar això, els programes. Sí. La tele és el mitjà de comunicació més lent. Sí. Això ja ho sabem. No, però això no va ser així. T'ho explico. El Lazaroff em va trucar fa un any i em va dir, escolta, fem una gala a la Carmen Sevilla. I m'agradaria, perquè tu tenies una imitació molt bona, m'agradaria que vinguessis i fessis una imitació i no sé què. Dic, vale, cap problema. I bueno, el meu representant es va posar d'acord amb ell, vaig anar, vaig fer la imitació i, bueno, i com amb un preàmbul d'aquest del programa va haver un tall per no sé què i la gent estava molt cansada, era molt tard i jo em vaig quedar un ratet allà a la gent, a calentar la gent, a explicar-li quatre acudits i no sé què. La gent va quedar encantada. Jo em vaig quedar també molt bé perquè em va fer molt curt l'actuació i quan vaig marxar em va dir Lázaro, bueno, la setmana que viene se la hacemos a Sara Montiel, te espero. Digo, bueno, ya veremos a ver si puedo hacerlo y eso, porque hace un mes he dejado el Noche de Fiesta y volía descansar porque el Noche de Fiesta yo ho vaig deixar perquè vaig tindre la meva filla va néixer el 30 d'octubre i venia amb un problema al ronyó, jo estava molt preocupat i vaig dir, jo vull unes vacances i per això vaig deixar el Noche de Fiesta. Aleshores, em va trucar aquest senyor, jo volia, no volia fer més televisió, però ho vaig fer perquè eren 3 minutets i punto. Em va trucar per Sara Montiel i em va dir, la setmana que viene viene Arturo Fernández. Dic, vale, pues ya te prepararé algo. Dice, no, me gustaría que hicieras un rap. Ostres, em vaig quedar així, dic, bueno, pásamelo a ver. I el vaig veure i, bueno, el vaig defendre, el vaig defensar com vaig poder, no? Perquè... Pásamelo a ver, què és el que et va passar? El rap, la lletra, per poder escoltar-la. I... Perquè jo no he cantat mai en ma vida, i un rap menys encara. La lletra no és teva? No, no, no. El guió no és meu. El guió no és teu? No.
soy inocente. Doncs ho vas defensar dintre de tot bastant bé, efectivament. Venint de tu, gràcies. Escolta'm, has citat, parlava del Moreno, que ha deixat el Moreno pel naixement de la seva filla o pel... Bé, jo tinc unes altres informacions, no dic que les que tu dius no siguin certes, Sí, però tinc unes altres informacions. Sembla que treballar amb el Moreno sembla ser que paga bé, encara que la Loles León diu el contrari, però que el personatge aquest, el ventríloc, és, com ho diríem, és polièdric, és complicat. A veure, jo et trauré un tall, si et sembla, sí, on tu, de broma en broma, vas fer una cosa que potser després va ser veritat. Mireu el gag contra el propi Moreno, que era un gag de broma. ¡Que pasen mis ayudantes! Íbamos a hacer todos una huelga de hambre, pero digo yo, si más hambre no podemos pasar ya con lo que usted nos paga. ¡Mira! Luego dice, no, no estamos negros, no. ¡Negrero, usurero, trabaja tú primero! ¡Moreno, tacaño, nos debes más de un año! ¡Moreno, bandido, de euros, estás podrido! Podridos van a estar todos ustedes como no abandonen ese ridículo tumulto ahora mismo. ¡No! Un explotador, no nos moverán. Si en un minuto no se ha movido, queda usted despedido. Bé, això era en broma, en broma. No sé si va arribar a ser veritat al final. No, no, t'ho juro que no, no. Queda, tinc informacions que treballar amb el Moreno al final va ser complicat. No, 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 no és bona la informació, t'ho dic de debò. Mira, en principi aquí hi ha una cosa principal d'analitzar, no? El sentit de l'humor del Moreno, vale? Un altre jefe, un altre director, digueu com vulguis, no es deixa Moreno paga, Moreno negrero, bandido, que, o sigui, la gent em parava pel carrer i diu, però tu le tienes manía al Moreno? Diu, no, no, jo le meto la caña, pues que creo que debo meterle, perquè, pues porque me deja y perquè és una complicitat que hi ha entre ell i jo, no? Treballar amb el Moreno, sincerament, després de totes les experiències que he tingut fins ara, el considero tot un professional. O sigui, serietat a l'hora de preparar el programa, com ningú. És un senyor que entra a les 4 a assajar i a les 6 de la tarda hem acabat tots. Un senyor que entrem a gravar a les 10 de la nit i a l'hora que es té previst acabar, s'acaba el programa. És dur treballar amb ell? Por supuesto. Jo no conec ningú, i no sé si vostès coneixen algun jefe, que no sigui dur treballar amb ell. O sigui, perquè la teva empresa funcioni, tens que ser dur. No ens oblidem tampoc, tu saps, el Moreno ha estat el punto de mira de molta gent. I clar, i si només que estan esperant home, tothom que caigui per ara, pum. I no només, ojo, no només el Moreno, sinó el Moreno i tots els que estaven darrere, que no teníem cap culpa, perquè nosaltres, et repeteixo el d'abans, fèiem el que ens agradava, i estaven contractats per José Luis Moreno. No érem, del Noche de Fiesta, érem humoristes contractats per Noche de Fiesta. No et vull traslladar, Jaume, el que és una crítica seriosa en l'espectacle Sábado Noche o Noche de Fiesta, en conjunt, on ell mesclava, barrejava tota una sèrie de conceptes, publicitat subliminal, plata durant, vídeos dels seus propis espectacles del Teatre La Latina... Vull dir, ell feia un totum revolutum utilitzant la plataforma de televisió pública que pagàvem tots i feia un tipus d'espectacle que jo inclòs, molts crítics dèiem que potser no era l'ideal per una televisió pública. Totalment, totalment d'acord amb tu, perquè estic d'acord perquè tinc que respectar la teva opinió, evidentment. És, donava la sensació una mica de martingala. No em refereixo a l'actuació concreta dels artistes. Vale, vale. No. És que saps què passa? Que sempre ens fiquen a tots en el mateix bloc, no? No. Pel fet de que estàvem tots en l'època de governava un altre president en aquella època, tots érem d'aquella època... No, nosaltres no som èpoques de res. Nosaltres som gent que ens guanyem la vida fent riure a la gent, vale? I estem intentant entrar aquí, entrar allà, a programes que no tratin el cor, perquè evidentment estem molt saturats del cor,
que si funcionen, són programes estrelles, com tu abans has, a la introducció has dit que estava en un programa estrella, pot sonar sarcàstic, no?, que és un programa estrella. Igual sí, però també és un programa estrella el Aquí Tomate, el Salsa Rosa, que el veu molta gent. A mi em pot o no em pot agradar, però ho tinc que respectar, perquè vic d'ells, vic de la gent que em veu darrere de les càmeres. I aleshores jo, quan em diuen, és que tu, què opinió tens del corazón? Diu, bueno, pues si està ahí és perquè gusta. Em pot o no em pot agradar? Sí, sobre això en podem parlar immediatament, sobre si els humoristes que surten ens agraden o no ens agraden, encara que surtin, si pagaríem calés per anar a veure un humorista que sintonitzem a la tele, perquè és tan còmode això d'apretar un botó des de casa amb calçotets, o amb pijama, però si t'has de vestir i t'has de posar una corbata o t'has de posar un abric i has d'agafar un mitjà de comunicació i has d'anar al teatre i has de passar per una taquilla, llavors ja canvia la cosa. Una cosa és que te'l portin a casa i llavors tragues con lo que sea, i una altra és haver-te tu de mobilitzar. Llavors ja selecciones. De tot això en parlarem a la segona part. Teniu 5 minuts, 4 minuts, 3 minuts, de 3 no baixo, per fer un vaset d'aigua, una cervesa, per aixecar-vos un moment, i ara tornem amb el Jaimito Borromeo, Jaume Alborch. Analitzarem l'humor que s'està fent en aquest país i a veure si en traiem una espurna, almenys, de veure-hi clar. Fins ara. Aquí estem, amb Jaimito Borromeo, amb tots els convidats, amb les càmeres que han anat al Mercat de Sant Antoni, bona zona. I fa un moment em deia un de l'equip del nostre programa, i per què no has mossegat més, per què no mossegues més en el Jaimito Borromeo? Home, jo t'haig de dir una cosa. A veure, jo des de casa, moltes vegades, amb la família, quan t'hem vist submergit en el programa del Moreno, ens feies allò que diuen, una certa cosa. Ara vist aquí, fora de context, i tret tu els talls, que encara que estiguessis amb el Moreno, però els talls només de tu, de la teva actuació, em resultes un personatge entranyable. Mira, la gallina de piel que deia aquell. Sí. Acabes de posar els vellos de punta. Moltes gràcies. Gràcies. Moltes gràcies. Moltes... Home, és que el problema... No el problema... Sí, el problema es podria dir que nosaltres sortim aquí i no podem fer així a casa seva. Escolti, que jo no sóc així, Que jo vinc aquí a fer riure, després me'n vaig a casa i tinc família i jo sóc una altra persona, Clar, no ho pots fer, no, això. No, però em refereixo també en el marc on t'estaves tu, a la peixera en la que et submergien, que veies aquelles que sortien amb els taparrabos i després les publicitats aquelles que dèiem dels propis tinglados del Moreno... Sí, vamos, i la decoració del voltant. El caldo aquell, no? És probable que si vegéssim el Jaimito Borromeo amb una sala progre, amb un focus des de dalt, com sortien els clàssics de l'humor nord-americà i anglès, amb un tamboret, i fent inclús de Jaimito, potser ens el prendríem d'una altra manera. Què vindria, si et convido? Diríem que ets surrealista. I tant, que vindria, si em convido. Jo, quan vingui a Barcelona, que espero vindre dintre de poquet, et trucaré perquè vinguis a veure'm. I a vostès tan convidats també. Molt bé, et vindrem a veure. Escolteu, amics, havíem dit càmeres al carrer. Anem un moment al Mercat de Sant Antoni, preguntem quins són els seus humoristes preferits. Els veïns del Mercat de Sant Antoni, endavant. Marta Citretxa. Sí, bueno, y típico el que ja no estan aquí. L'Eugeni, molt nostre, molt de casa, no? Vull dir, m'agrada molt el seu humor. Carlos Latre, però tot un programa no, a trossets. Els Morancos, el Cruz y Raya, i després aquell, el Femino Cansado. A mi Cruz y Raya.
Mr. Bean el puc veure 20 vegades i quan veig el tros aquell de la reina m'hi segueixo pixant igualment, o sigui, vull dir, m'agrada molt. El tricicle i el Pepe Rubianes. A més, els vaig a veure tots els espectacles perquè m'encanten. Para mí lo mejor Martí Trecci fue Arévalo, Paco Gandía y el gran Eugenio, toda esta gente buena. El Cruz y Raya, Cruz y Raya, el Arévalo en sus tiempos también. Y el Gila, ¿para qué vamos a hablar de Gila? Si Gila es el don de la simpatía y de la, qué sé yo, de la espontaneidad. Has vist que parlen, recorden el Gila. Hi ha una altra vegada que va estar aquí el Toni Albà, li van treure també, van pentinar un barri de Barcelona i la gent recordava molt el Gila. Sembla que ha marcat. Encara que després la gent, hi ha un sector que li agrada més, Martes 13, Morancos... Si em permets, evidentment, quan has fet també la introducció del programa, has dit una estrella de l'humor, estava en un programa estrella, jo no em considero ni molt menys una estrella de l'humor. Et torno a repetir, i jo sóc un humorista que vaig sortir a Noche de Fiesta, vaig tindre la sort d'agradar al públic, però per mi estrella són la gent que han anomenat aquesta gent, perquè... evidentment, quan marques una època, es pot considerar que tu siguis una estrella. També parlem d'unes èpoques pues, que evidentment abans no és com ara. Ara fer riure la gent a la tele és molt difícil, perquè ara hi ha altres còmics que fan programes del cor, vale? Jo no faig programes del cor. Ara jo tu em dius, Jaume, on veuré la tele la propera vegada? Passo palabra. És que no ho sé. És que no sé on podem anar. És que no podem anar a cap lloc a treballar. ¿A qué? ¿A la granja? ¿A la isla de los famosos? ¿A la gran hermano VIP? Jo, què vols que et digui? Prefereixo estar a casa meva a fer bolets, als pobles, als teatres i anar recollint, ja vindrà la tele quan vingui i escolta, i jo faré així. Ara, si em parles de l'època de l'1, 2, 3, quan el Quico, quan no sé què, que sorties i bum, a pelotazo per arriba i ara et poso un programa aquí, faràs un programa d'humor i et pots defendre molt i aguantar aquesta fama, aquesta popularitat durant molts anys, estupendo. Caso, repito, Arévalo, Cruz y Raya, Morancos, etcètera, etcètera. Jaimito Borromeo va sortir a l'època del 2000, havia molta televisió, molta demanda, molta competència i ja ferma el lloc que em vaig fer, ja estic agraït. D'alguna manera, de totes maneres, l'heu sentit, es queixa el Jaimito, el Jaume, de que avui potser no hi ha aquells espais de televisió perquè la premsa de la víscera, la televisió de la víscera copsa, tapa tots els forats de la televisió, és cert? Sí, senyor. Es queixa. De totes maneres, a veure, tu ets molt jove, Jaume, però tu recordes el Cristobalito Gazmóñez? Toni Leblanc? Sí. Aquell podria ser un antecedent de Jaimito. Ell m'ho va dir. Jo, el primer programa que vaig fer a Televisió Espanyola, no, des del 2000, quan vaig començar amb el José Luis, estava el Toni Leblanc i em va cridar i em va dir «Me recuerdas mucho a Cristobalito?» Quan jo hacía... I bueno, vaig estar parlant amb ell i bueno... Aquella galeria de personatges del Toni Leblanc, sí. Des d'aquell que anava del gimnasio a la Casa Campo, fins al Cristobalito que sortia amb un aro, com un ninet. Sí. Sí. Recordes també l'Eugenio? Hombre, molt. Recordem a l'Eugenio. ¿Saben aquel que dice que se encuentran dos amigos? Y uno le dice al otro de una no. Tú he conocido una chica y me lo hago con ella a la gandola. Digo, mira, me he leído el Kama Sutra más de 50 veces, tú. Digo, y este número no lo conozco. Digo, ¿cómo es? Digo, mira, un día le compro flores, otro día le compro bombones, otro día la invito a cenar. Digo, a la gandola. Digo, esto es a la gandola, nanu, a la gandola. Dice que es un tío que iba por la calle para otro. Dice, oiga, tío, si he hecho esta carta en este buzón, ¿ir a Pamplona? Digo, claro. Digo, ya me lo temía. Digo, yo quiero que vaya a Barcelona. Bé, és allò que dèiem de l'humor blanc. Me sembla que aquest és el programa on vaig conèixer l'Eugenio. L'humor s'escriu con H. Me sembla que és aquest. Així pel decorat, m'assembla. Efectivament. A veure, entre nosaltres, entre el públic, Maria Pérez.
Eh? Escolti'm, vostè, tinc entès, segons els meus espies que han parlat amb vostè, que m'han passat la nota corresponent, a vostè, a l'Eugeni, li agradava molt. Molt, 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 m'agradava molt. L'havia vist inclús en teatres? Sí, que el vaig veure, sí, però ja fa molt temps. Sí, esclar, sí. Ha passat el temps. Sí, sí. Què troba a faltar ara a la televisió? De la televisió, potser que n'hi hagi més humor i menys premsa del cort. El que deia el Jaume. Sí, exacte, sí, sí, sí. Però vostè s'enganxa a la premsa del cor, o no? No, ni hablar, no m'enganxo. No, no, em no, diu no. La veritat? Ho podria jurar sobre la Bíblia, com no, en els judicis? No, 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 la veritat, la veritat. Quan faig tapping, llavors quan el veig, jo per casualitat, però que no m'enganxo a la premsa del cor, ni hablar. Perquè a totes les televisions donen el mateix. Parlen ara mateix de Lola Flores, el tema de Lola Flores surt per totes les teles. Sí, que I de la pobra Lola ja no parlen, només parlen de la bragueta. Ah, bueno. Sí. Del no. Junco i la hermana sí. del Junco sí, i l'actual la amante del Junco. A part, els personatges que surten no enganxen, ja, ni hablar. No. Sí, potser sí que ens falta humor, eh? Sí. I encara que ens l'agafem a vegades en paper de fumar, i això també haig de fer un mea culpa aquí també, a davant de tots, no? A vegades a la crítica ens l'agafem una mica en paper de fumar quan tenim que jutjar d'alguna manera, som uns jutges, uns notaris de pacotilla que només durem 24 hores perquè finalment un diari o un comentari de televisió se l'emporta el vol, se l'emporta el vent, i un diari acaba sempre a les 10 de la nit en el poal de les escombraries, no? Però a vegades quan fem el judici dels humoristes aquests que en diuen això, la caspa, el carpeto betónico, humor poco inteligente, humor poco intel·ligent. A veure, si jo et digués l'exercici, per exemple, d'un Mr. Bean, que suposo que tu l'has seguit i el segueixes. Sí, i tant. No vas per aquest camí? Sí. No t'interessa? Clar que m'interessa, Ferran. Mira, o connecta poc? No. És que vull que m'entenguis tu i que m'entengui la teva audiència, que sé que és molta, i us vaig a demanar un favor, no? A partir d'avui, no? Quan veieu un humorista per la tele, no el jutgem com a caspa, com humor fàcil, no, anem a donar-li una oportunitat. Perquè aquell senyor, torno a repetir, té tants minuts tancats amb un contracte i no pot fer més de lo que li diuen que faci, vale? Si jo ara porto exactament 3 anys amb una associació que t'he comentat abans, que es diu Còmicos de Guàrdia, que són diversos còmics que ens hem ajuntat per fer algo nou, per descobrir algo i perquè la gent descobreixi el que podem arribar a fer si tinguéssim oportunitats. Clar, és impossible. Tu dius, no t'interessa fer això? Clar que m'interessa. On tenim que anar? Digue'm a l'adreça i demà vaig a trucar al timbre. Escolti, que m'interessa això, puc fer això? Em dona un espai per poder fer això, per demostrar-li que jo sóc humorista, fa molts anys que faig això, i puc fer moltes més coses de lo que vostè ha vist? Sí, però esto es un programa piloto y esto puede costar unos 12 millones de pesetas. Ostras, es que yo mañana como. ¿Qué hago yo? Es que yo no puedo dar 12 millones de pesetas, porque es que yo también tengo una hipoteca, tengo unos hijos, tengo que vivir de esto, y el humor... A l'estiu molt bé, però a l'hivern està molt fluixet i jo tinc que viure tot l'any, saps? A l'estiu està bé perquè et refereixes als bolos, clar, a les gales. La gira que fas d'estiu i els pobles i això. Arriba l'hivern i a l'hivern és més escasso, no? A l'hivern t'has de tancar amb un plató de televisió. Clar, no necessàriament, Ferran, de veritat. Si hi ha gent, hi ha pobles que tenen teatres que estan tancats fa molts anys i no els obren, doncs perquè no volen obrir. Perquè és que nosaltres busquem puestos per anar a treballar. Sí, de totes maneres, cuidado, tampoc ens passem, amic Jaume. Tampoc creiem que tota persona que surt a la tele fent humor, donem-li... No, cuidado. No. Jo he sentit a la tele gent que fot xistes de negres, de dones embarassades... Vale, ojo, sempre... Alerta. A veure, això ho he vist en el programa del Moreno. Sí, però si jo no t'estic dient això, evidentment hi ha gent que hi ha per tot. O sigui, a mi surt un senyor que vaig veure una gala contra el càncer i el primer acudit que em fot és d'un niño que tenia càncer i aquest tio, no sé com el director, no ha tingut nassos de tallar i dir-li, tio, vete a tu casa perquè no sabes ni d'on t'has metido. Jo això ho he vist. I això ho he vist jo. Efectivament. I això, aquest senyor no es mereix una altra oportunitat perquè és un senyor gran i sap on s'ha ficat. Jo quan dic oportunitats, dic un humorista com pies i cabeza.
¿vale? Y digo, ostras, pues, jo, este tío, pues no sé què, diu, este tío, escúchalo. Sí, després podríem parlar, si et sembla, també, no, Jaume. No vull analitzar tot, no, però vamos. No, però després també podríem analitzar, o podríem parlar, o podríem reflexionar un moment sobre això que en diem la ironia, que a vegades és tan difícil de trobar. A vegades trobes l'humorista groller, que li fot pel broc gros, allò que en castella diuen la sal gorda, que fa el chascarrillo, que treballa d'una manera, i després trobes l'altre que treballa la ironia. Potser connecta menys, però potser sí que... És més efectiu, als segons quins puestos, però és que para gusto se hicieron los colores, senyor Ferran. O sigui, jo, torno a repetir, vaig a un poble, no voy a decir nombres, de València o de Teruel o de donde sigui, i puc triomfar perquè la gent, ostres, pues mira, no, és la reacció que ha tingut el teu públic avui. Pues veus, des de que... No, t'he vist avui i és una impressió diferent a la que tinc teva quan sorties a la tele. I si em veus en directe, la impressió serà totalment diferent. Sí, sí, sobretot, ¿vale? Sobretot extirpat d'un caldo com el de Noche de Fiesta o Sábado Noche, és a dir, els tingladets, clar, del Moreno. Però segur que no pagaries una entrada per veure el Jaimito Borromeo pel fet del marco on tu m'has vist. Jo no pagaria un duro per anar a un espectacle del Moreno, però sí per anar a veure el Jaimito Borromeo en una sala d'un teatre. Perquè m'has portat aquí, perquè he vingut i m'has vist. Si no, igual, no. Bueno, per això et portem, home. Tócate los huevos. Ara l'he pillat el Ferran. No, per això et portem, efectivament. Doncs escolta'm, mira, tornem al Mercat de Sant Antoni, preguntem-li a la gent què recorda de Noche de Fiesta, Sábado Noche, tot això, aquest espectacle del Moreno, a veure què li semblava. Endavant. Me'n recordo d'una escena que sortien els matrimonis per allà, dins un llit, un munt de gent sobre l'escenari. Sortien uns tios molt bons, unes nenes molt maques, sí, estava bé. ¿Cómo que no? Me recuerda mucho a la televisión de hace 40 años. Sortien primer una parella que eren un matrimoni jove, després de mitjana edat i després gran, que l'únic que feien era cridar, cridar i cridar. Era un programa una mica així, que jo dic, de l'Espanya profunda, no? Molt grandiloquente, que es diu en castellà, no? Sortien allà, pues, no sé, 45 nenes molt guapes, totes vestides molt ensenyant cuixa. Me gustaban los artistas, me gustaban los cómicos y todo esto. Ahora, para los que sacan ahora, mejor aquel. Jo em quedo amb aquesta senyora. No ho sé si jo em quedaria amb aquesta senyora. També n'hi ha hagut de crítics, eh? Sí, no, però si... Parlen de la caspa. Però si és respectable, clar que sí, jo ho respecto. Clar. Una televisió, és que esclar, aquí hem de tenir en compte diversos factors, Jaume. Estem parlant de la televisió pública, televisió espanyola, estem parlant d'un programa on no hi havia precisament massa imaginació, sinó que era una continuació d'aquells festivals que es feien a l'època del Nodo, eh? Estàs d'acord? Bueno, és la teva opinió. Jo, sincerament, Ferran, o sigui, quan jo veia el Noche de Fiesta, estava a casa algun dia, posava i dic, és un programa on ve Rocío Jurado aquesta nit, que si ve, bueno, a part dels còmics que hi havia, estava el Sergio Dalma, que si el Ketama, que si no sé què, dic, hòstia, és que primeres figures d'aquest país, ¿vale? Fan un concurs, pot agradar-te o no, on es posen preguntes culturals. A més, hi ha humor. No, de preguntes culturals poques, no. Bueno, el concurs no, perdona, no, perquè allò era desastrós. Perdona, Ferran, hi havia... Allò del concurs, encara recordo aquella pobra senyora d'Igualada, al poble de la Llull, 82 anys, que truca per telèfon, jubilada, viuda... Quina memòria tens! Hosti, i tant que la recordes. La recordes, aquella senyora? Sí, sí, clar. I que el Moreno li diu, pues le ha tocado una impresora con escáner y un ordenador. Sí, sí, sí. I aquella pobra dona de 82 anys d'Igualada diu, oiga, diu, i no me podría dar el dinero. Sí, senyor, me'n recordo perfectament. Sí, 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 és veritat, sí. El que passa que torno a dir el mateix. El programa Noche de Fiesta, si analitzem el programa Noche de Fiesta,
pot ser? Diu, sí, pues que a lo millor, com ha dit un senyor, que era un formato antiguo, no? Ha dit un senyor. Estètica d'aquelles dos columnes que hi havia de presentadores. Mm. Aquella estètica. Bueno, però pot agradar o no, Ferran, però... És... Els velluts, les cortinatges, tot eren cretones. Tot era una cosa carregada, era una cosa com de... Sí, sí, no et dic que no pot, pot agradar-te o no pot agradar-te, si jo no dic, però és que jo, per això, el problema que hem tingut molts de nosaltres és que ens fiquen, torno a repetir, amb el decorat d'un programa, i nosaltres no som part d'un decorat, som l'actuació d'aquell programa, punto. És a dir, amics meus, carreguem el tinglado, però salvem el còmic. Gràcies, Ferran. Gràcies. Gràcies, Ferran. Salvem el còmic. I si el còmic sóc jo, millor encara. Que el fi al cap, com diu el Jaimito Borromeo, i jo només vinc aquí a fer riure. Que de plorar ja en tenim diverses estones més al dia. Escolteu, públic, Isabel, Isabel, on ets? Aquí estic. Isabel Martí, escolta'm, tu tens idees particulars. Qui t'agrada, tu, d'humorista? Bueno, respectant, com ella ha dit, a l'humorista, crec que una cosa és el que fan a televisió és quan tu compres l'entrada per anar al teatre, que ja ets més selectiu. En el meu cas, pues, m'agrada molt l'Andreu Buenafuente, perquè crec que és un humorista que hi ha un equip al darrere, hi ha... Cuidado, ens desviem, amb, esclar. No, no, tens tota la raó en dir... O el Pepe Rubianes. En tu considerar el Buenafuente humorista. És un altre registre. Potser ens ho mirem nosaltres, que estem d'alguna manera pervertits pel tema professional no, nostre, està sempre mirant televisió, no? Però està bé, tu identifiques Buenafuente amb humorista. Sí. A mi em distreu i em fa riure, que crec que és el que és l'humor. Totalment d'acord. Llavors, l'humor, què busco? Pues passar un ratet bé, que faci la crítica i que jo rigui. Llavors, pues, amb el Buenafuente, amb els Rubianes, són persones que em distreuen i em fan riure. I el tipus d'humor, respectant-lo moltíssim com ell ha sigut, pues, que no m'arriba. Llavors, pues, no el veig, clar. Sí, potser si féssim aquesta maniobra, el dir no arriba, et refereixes amb ell? No, és que el tipus de programa, estic d'acord amb vostè, que feia... És l'embolcall. Sí, però com que ell ha sigut tan respectuós, estic d'acord amb ell, que a vegades classifiquem a la persona pel programa que fa. I llavors per mi fa olor a ranci el programa que ell sortia. I sincerament, em sap molt greu, però no l'he vist mai. Perquè no m'aportava res, vull dir, a aquella hora de la nit no poder riure i avorrir-te, doncs no és una obligació. És tremendo això, eh? Però és una lògica aplastant. És una lògica aplastant, però fixa't tu com pot condicionar el món de la televisió. Segons on et submergeixes, és terrorífic, eh? Això ho vinc aconsellant sempre a tothom, eh? A tots vosaltres i a tots els que esteu a casa. Si alguna vegada us conviden a un programa de televisió, sobretot alerta on teneu a caure. Perquè per més que tingueu bones intencions, podeu acabar submergits amb un caldo, que és el que diu aquesta estimada veïna i companya nostra avui, no? Que podeu acabar oliendo a rancio. Huelen a rancio, és a dir, s'ensuma un tuf particular veient aquests dos humoristes o no? Endavant. ¿Qué pasa? ¿De qué andamos? ¡Anda que! My name is Omaita. And Europe. ¿Y ya que te pasta? Is a living. A celebration. Sí, quizá que te pasta, Omada. Bueno, vea tú cómo está la casa de Guiri. De turista así la casa. Por eso estoy repasando, porque hace tanto tiempo que no voy a las carreras de ascos. Sí, asco me da a mí de verte cuando empiezas a hablar así. ¿Eh? Eres un asco que no te puedo ni ver, vamos. Desde luego que incurta él. Si algún inglés viéndonos algo. Si en inglés, que nos devuelva a Gibraltar. Gibraltar español. Són els estils. Quin tuf fan aquests estils? Primer hem vist el Cruciraia. Jo discrepo, no sé tu.
Bueno, tu sempre respectes el que surt a fer humor. No, humor, no? Periodisme, a tothom respecto, perquè jo penso que estic a respectar a tothom, penso, ¿vale? Sí, però allò que diuen per sus obras les conoceréis. Bueno, jo conozco muchas obras de Cruz y Raya y ojo, ojo, ¿eh? De la sí. Marinera, ¿eh? Sí. Pero a més, es que me remito a lo mismo de siempre. La audiencia es la que mana, Ferran. ¿Per qué te agrada el teu programa? Porque ho veu tota Catalunya, ¿no? Si no, no tindria audiencia, no tindries cap triomf amb aquest programa. Pero tú triomfas amb aquest programa porque la gent ho veu. Pues idem de idem con Morancos y con Cruz y Raya. O sigui, encara que a mi pogués dir, no, pues a mi los Morancos no me gustan. Que no, veus, no en canvi, a mi sí que m'agrada els no, Morancos. No, que no és el caso, vull dir, que a mi m'agraden. Pero digo, si yo te digues, no, es que a mí los Morancos no me gustan, ¿vale? A mí no me pueden gustar, pero a 4 millones o 5 o 3 millones de personas sí le gusta, cada semana sigue a los Morancos. Por lo tanto, el triunfo está más que justificado. És una mena de costumbrisme, tots dos, tant el Cruz i Raya fent aquest paper de... És l'estètica de la meseta i l'estètica andalusa. El Cruz i Raya hem vist que sortien tots dos de fent de jubilats d'un poble que podria ser, per exemple, a l'entorn de Valladolid, ja que tu citaves abans Valladolid, o Sòria, i aquests són les dos, la mare i la filla, les Humaitas... Del barri de Triana. Del barri de Triana. Sí. És el costumbrisme amb clau... Sí. De què? Ell, no, en clau, pues, ells, no sé, interpreten pues, a la típica veïna del barri de Triana, que pot estar prenent la fresca a les 8 de la tarda i parlant de su Kevin, de su Joshua, de mi niño que saca una mala nota, de que Paco, no te vaya a la cantina, no sé què. I això pues, pot fer gràcia a un públic que desconeixem totalment a lo que és les costums del barri, de segons quina gent del barri de Triana. No? I el que de Cruz i Raya, pues, igual, el mateix. No? O sigui, un parell d'avis verderons perquè... Sí. Escolta'm una cosa, dèiem abans i estem molt malament de temps, però te l'haig de fer aquesta pregunta perquè interessa la teva visió com humorista. No sóc gay. Si és la pregunta, és que està de moda i dius, igual me lo pregunta. Això aquí no, això aquí. Ara tot el món està de moda, eres gay? No, no, jo no, eh? No, no, això no ens ha preocupat mai. Escolta'm una cosa, no et volia dir, tu creus que fent això els Morancos, o fent el Cruz i Raya, aquests dos jubilats amb la mangala i la boina, tu creus que si passessin als Pirineus tindrien algun èxit, per exemple, en algun país d'Europa? Passo palabra. No, no la passis, la paraula. És que no ho sé. És que mulla't no ho sé. Una mica. No, o sigui, mullar-me, a veure, en quin sentit vols que em mulli? Pues que sigui sincer, no, com ha sigut fins ara. A mi em portes ara mateix a digue'm un puesto i et diré, pues puedo cuajar o no puedo cuajar. Però no em parlis dels Morancos perquè jo no sé el directe dels Morancos. És que torno a dir-ho d'abans, Ferran, el que jo veig a la tele no té res a veure amb el que pugui veure en directe. No els he vist mai en directe. El Cruz i Raya els he vist en directe. No, però els estem veient. Estem veient que fan un humor molt particular, que aquí sembla que enganxa molt. Sí, però aquest acurat no el porten a cap poble. Que sembla que enganxa molt. Per exemple, dèiem, Mr. Bean ha vingut directament d'Inglaterra i aquí ha quallat, almenys a Catalunya. Però no parla molt el Mr. Bean amb els esquets. No, no parla gens. Per això, aquests senyors viuen dels guions. O sigui, tu dona'm un guió que t'he d'interpretar i amb la meva mímica... Si jo triomfo en aquest país, puc triomfar en qualsevol país, però parlant, com no sàpiga idiomes, evidentment, si te'ls emportes a fer un bolo a Alemanya, Kevin, venga cap acá! La gent sabrà què dir, este, que no entiendo nada. Clar, és normal. Potser Alemanya, potser sí que ens entendrem. Bueno. Bé, amics meus, estem arribant al final del programa. Moltes gràcies a tots per haver vingut, deixeu-me que us posi la perla, que a més lliga amb el Jaume, amb el Jaimito. Tenim una perla molt bonica d'un programa que acaben d'estrenar, que us el recomano. Escolteu, em costa molt recomanar un programa, aquest us el recomano. Sentiu Agitación Masiva, llegiu-ho com vulgueu, Masiva o Massiva. Agitación Masiva, el fan a Telecinco, té la frescura d'aquell que se'n diu Vaya Semanita, que fan a Euskal Televista i que ja us l'hem passat aquí alguna vegada, el de Vaya Semanita. Bé, van fer un sketch l'altre dia del nou ninot que ja sembla que es comercialitza, és broma, no es comercialitza encara, sobre la bona nova de la règia parella dels prínceps.
Sembla que tindrem nadó i ja han tret el ninot. Endavant. La llegada de la buena nueva a la familia real les presentamos lo último en muñecos infantiles. En esta fecha tan señalada, tengo el honor de saludaros. ¡Atención, lacayos! ¡Ya está aquí Don Pelayo! ¡Enséñale a leer con la maravillosa pizarra mágica! En este marco incomparable... Después de una dura jornada, acompáñale a presidir su primera corrida de toros. O a navegar en su primer velero, el Briboncete III. Don Pelayo viene de serie con 4 licenciaturas y un máster en la Universidad de Georgetown. Ayuda a Don Pelayo a introducirse en el apasionante mundo del protocolo y las relaciones sociales. Y recuerda, Don Pelayo no es un muñeco cualquiera. Viene con sangre azul. Ah, diu que viene con sangre azul. Sembla aquell que hi havia abans que es deia Cocolín Popó, que feia caqueta en l'orinal. Aquest, mira, bambelero per la banyera. El Briboncete III. Amics meus, gràcies a tots per ser aquí. Jaume. Gràcies a tu. Jaume Alborch, Jaimito Borromeo, gràcies. En els espectacles. Molt agraït per haver acceptat. Agraït jo i aquí. Ha sigut un plaer, de veritat, i tenia ganes de conèixer-te. Igualment, ens ha servit per conèixer la cara d'un català que ha triomfat en un programa de Madrid. Aquests aplaudiments són espontanis i aquí no hi ha cap lletrero que digui que heu d'aplaudir i van dirigits en el Jaume Jaimito. Gràcies. Ja ho veus, tens el públic a la butxaca. Sí. Moltes gràcies. Vosaltres, ja ho sabeu, si voleu venir, adreça de correu electrònic telemonegal@barcelonatv.com i número de telèfon 93268-7899. Ja ho sabeu, trucada gratuïta, només el que cobra la telefònica. El dissabte que ve, no, perdoneu, el dimarts que ve, aquí, Telemonegal, Barcelona Televisió. Crítica de tele, des de la tele. Gràcies.